La campanya de micromecenatge de Ràdio Televisió Cardedeu ha aconseguit recollir més de 100.000 euros en 40 dies. Aquests diners serviran per finançar la televisió, que fa mesos que no rep les subvencions atorgades per la Generalitat. La resposta d'entitats i veïns ha estat tota una lliçó per demostrar que Cardedeu vol continuar tenint la seva televisió local. Més enllà d'aquests 6.000 euros és també el que significa, no? És que tota aquesta gent està donant suport i quan parles amb la gent ja no és només els diners que deixa, sinó els ànims que et dona de dir, doncs, amb això hi hem de posar tots i entre tots ho hem d'aconseguir. Aquests 6.000 euros no han de salvar la tele de Cardedeu, però sí que l'han de salvar durant uns quants mesos, mentre busquem altres fórmules que sí salvin Televisió Cardedeu pel futur. La seva continuïtat no està garantida del tot, per això la televisió continua amb el repte d'autogestionar-se només amb l'aportació dels socis. Aquesta és l'única manera que garanteix el futur de la televisió en el seu funcionament habitual. Si depenem d'ingressos privats, de patrocinadors, que també està bé, o d'ingressos públics, que també està bé, però que ja veiem què passa amb ells, doncs això és molt arriscat. Necessitem una gran massa crítica que d'alguna manera garanteixi la supervivència econòmica de la tele. Nascuda el 1980, la primera televisió local de Catalunya, llavors ja va poder comprar els equips gràcies a les aportacions de 5.000 pessetes que va recollir dels veïns. Us fem saber que quedeu tots convidats a la inauguració oficial de Ràdio Televisió Cardedeu. Aquesta setmana farà 33 anys d'aquestes imatges. Televisió Cardedeu va ser la primera televisió que va parlar íntegrament en català i ara torna a ser notícia perquè és la primera que ha aconseguit amb èxit finançar-se a través de micromecenatge. Més de 150 mecenes ho han fet possible. Les recompenses per a aquestes aportacions seran 4 DVDs amb entrevistes sobre la guerra i la postguerra a Cardedeu, que ja s'estan començant a enregistrar. Els primers entrevistats han estat els 7 alcaldes vius i ara, amb la col·laboració de l'Associació de Jubilats de Cardedeu, s'entrevistaran una quarantena de cardedeuencs més. La sèrie documental es presentarà a l'octubre. M'estimava per igual.